Té que mirar, perquè no n'hi ha tocat per ser. Igual la valor. Us presento la Marta Pérez Sierra, el Joan, el seu company, el Rafael, que seran els que llegiran i presentaran el llibre, l'Anna també recitarà o llegirà algun poema i estem aquí per començar aquesta audició, o no sé com dir-ho, l'aprenissatge poètic. Ja està. Vinga, doncs, tu mateixa. Aquestes il·lustracions s'inspiren en el meu primer llibre de poesies que es diu Sexe Mòbil Singular, SMS, que és un llibre de poemes que jo vaig escriure al mòbil. Són poemes, evidentment, curtets, de 160 caràcters. Si jo fos la nit, et faria un mallot d'estrelles per despullar-te després i posar-les en una nit només meva. Una nit també sense sexe, però meva. Sense motiu, els meus dits juguen amb els meus mugrons. És perquè t'imagino que d'urgents m'impliquen en el desig? No et conec, però el meu cos et sap. Impacient et sospira. Gessamí. Ell arribà quan la pell d'ella era sorra, sense sol ni mar. Ell la mullà amb essència de gessamí i plaers de vespres d'estiu. Humida de mascle rosada, ella revifà. Sentir-se tan feliç que el seu cos ha fet onades. Onada. Onades de plaer. Crestes blanques tenyides de desig. Aigua llaminera. Jo, quan em faig mar perquè tu em fas teva, jo trenco la sorra, la llepo, m'evaporo si em fas tu. Llit. Si m'adormo, desperta'm a petons entre les cuixes i després puja fins als mugrons. Despertaré a poc, amb mandra. T'abraçaré, plaer per plaer. La Déu ressona com un tro. M'has fet fora. La pluja plora solitud. És nit fosca sense somriures. Demà farà un dia preciós, però hi haurà vidres entre les flors.